Bueno, jo, com ja vaig dir a la presentació quan em van demanar la conferència, jo no vinc a parlar de l'Afganistan actual perquè no hi he estat. O sigui, puc seguir el que hi ha i entendre més o menys el que passa perquè conec el país, però no tinc dades jo per saber què està passant ara a Afganistan, directament. Però, o sigui, jo el que us parlaré és de la meva experiència a Afganistan i amb els afgans, que és eh, la que conec. Vale? Eh, jo me'n vaig anar a l'Afganistan el 1971, com deia... Bueno, no vaig anar a Afganistan, de fet. Jo anava a la Índia, a l'època d'anar a la Índia. Llavors, vaig anar a la Índia amb vaixell de Barcelona a Istanbul. A Istanbul vaig anar cap a tot per terra fins a Afganistan. Iran, vam creuar Turquia, Iran i Afganistan. Llavors, Afganistan, quan vaig arribar a Afganistan, no vaig continuar cap a l'Índia, vaig quedar a Afganistan. Em va agradar molt el país, em va agradar molt la gent i em vaig quedar a Afganistan pràcticament un any. Al 71 jo anava a l'Índia com a hippie, vale? Era l'època que molta gent d'Occident anava cap a Orient per orientar-se, perquè estava aquí la... De fet, jo me'n vaig anar d'aquí perquè trobava que la vida no era... Volia veure altres formes de viure al món. La vida d'aquí no la trobava jo molt gratificant. Jo volia veure com vivien altra gent del món. I bueno, en aquella època hi havia un retorn cap a l'Orient, es buscava l'espiritualitat oriental, bueno, la cosa anava d'anar a buscar a Orient una inspiració i una forma de viure diferent de la d'ara. Llavors, quan em vaig arribar a Afganistan, com a els cabells llargs, semblant John Lennon, amb ulleres rodones, i al cap d'un temps d'estar a Afganistan no vaig entrar al que era el circuit del turisme i de la gent. Sí que vam entrar perquè anava a les ciutats principals d'Afganistan, vaig estar a Kandahar, Mazar-i Sharif, a Herat, tot el que era els llocs principals de visita, però ens vam instal·lar a un poble, anàvem un grup de 4, i ens vam entrar molt a la vida dels afgans. Llavors vaig aprendre la llengua del puesto i bàsicament amb la gent a la que movia eren afgans. No estàvem amb el grup d'occidentals que anàvem cap allà, ens movíem amb els afgans. Això de l'any 71, llavors vaig tornar a Europa i al 73 vaig tornar a Europa cap a l'octubre del 71, no sé si el 72 o el 73 vaig tornar a Afganistan. I llavors ja hi havia hagut un cop d'estat a Afganistan. Quan jo vaig estar a Afganistan al principi, governava el rei, que era el Zahir Shah. I el 73, el seu cunyat, mentre el rei estava a Itàlia, va fer un cop d'estat. I va ser un cop d'estat molt incruent. O sigui, l'altre estava a Itàlia, aquest va agafar el poder, el va trucar i va dir que no calia que tornés, i no va passar res, pràcticament estava tot igual. Llavors, el meu coneixement amb els afgans, la meva experiència amb els afgans, és que era una gent que sempre anava de cara. Si tu tenies una relació amb un afgà, era de persona a persona. I era una gent molt desperta, era una gent que et veia molt a venir.
amb quines intencions tu venies, amb quin tarannà, si te'n fiaves, si no te'n fiaves, pitjaven molt. I et tractaven molt segons, era com molt educatiu, perquè si tu anaves a comprar al basar i pensaves que tothom et volia robar, doncs tothom et robava. Si tu anaves confiat en què val això val tant, bueno, ho negociaves i tal, però no estaves amb aquesta psicosis de que molta gent que va a viatjar per allà pensa que tothom els hi vol enganyar, doncs la relació era normal. Les relacions estaven marcades molt per l'actitud que tu tinguessis. Això us posaré un exemple, que és molt perquè veieu això, no? Jo hi havia aquest poble que era Paghman, que era un poble que estava a uns 20 quilòmetres de Kabul, que l'havien fundat, era un tipus de poble anglès, era un poble de vacances. I llavors tenia tot de cases tipus anglès i cases afganes. Les cases tipus anglès estaven buides pràcticament. Llavors les altres cases eren cases de l'ou, aquestes que es veuen sempre, aquestes marrons quadrades al canal. Un dia jo estava a Kabul i per anar al poble, a una zona de Kabul hi havia uns taxis que feien viatges d'anada i tornada, agafaven passatgers i cobraven 2 afganis o 10 afganis, no recordo, 10 afganis, una cosa així. I un dia vaig agafar un taxi i vaig anar al poble, i quan vaig arribar al poble jo només tenia el que havia de pagar el taxi, tenia 10 afganis. I llavors quan arribo al poble li dono al conductor i el conductor em diu no, perquè avui són 20 afganis perquè és diumenge, o sigui, era un dia de festa i cobraven més. I llavors jo me'l vaig mirar a la cara i no vaig dubtar de que això era així. No és que li vaig dir, no, vols enganyar, no vaig dubtar, vaig dir, ostres, doncs jo només tinc 10 afganis. I ell em va mirar a la cara i em va dir, vale, doncs no, els 10 afganis. O sigui, jo me'n vaig fiar d'ell i es va fiar de mi, saps? Que has pogut arribar a una baralla o alguna cosa, un altre turista que em vols enganyar, i que has muntat un sidral. Doncs no, era una relació així, és gent molt present, que estan veient el que passa, no? Llavors, la situació a Afganistan allà és que el rei aquest bàsicament no interferia. La gent feia la seva vida i el rei feia la seva vida. Llavors, el que jo vaig trobar a Afganistan és que era una gent que no estaven pendents de que la gent no els digués el que havien de fer. Cada gent tenia iniciatives i eren sobirans de la seva... Ells feien el que volien, bàsicament. Llavors aquesta és la cosa que em va sobtar més d'Afganistan. Però això, quan estava a Afganistan vaig tenir moltes experiències molt impressionants, no? Però després, quan vaig conèixer realment més els afgans, perquè jo vaig estar al 71, vaig arribar al setembre del 71 vaig estar fins a l'octubre del 72, vaig tornar després i llavors ja al cap de poc temps van entrar van fer el segon cop d'estat, uns militars que havien estudiat a Rússia, a la Unió Soviètica, van fer un cop d'estat al Daoud Khan, que era el que havia fet el cop d'estat amb el rei, i aquest cop d'estat sí que va ser cruel. Aquest cop d'estat ja el Daoud Khan i la seva família els van assassinar tots i els van deixar exposats, assassinats. I llavors aquesta gent volien sovietitzar Afganistan, o sigui, volien fer una mena de revolució comunista a Afganistan. Afganistan era un país que podríem comparar al feudalisme d'aquí, terratinents i gent que estava sota
estaven vivint sota la protecció d'aquests terratinents. Això ja parlarem més tard. Però llavors, quan el 73 vaig anar allà i després me'n vaig anar a Pakistan, a la frontera d'Afganistan amb Pakistan, que allà són els paixtuns, no he sentit parlar, segurament, els patans, és la gent de la frontera nord de Pakistan i Afganistan. Llavors, allò és una zona tribal, on no hi ha, el govern no té potestat. S'arreglen, es governen a si mateixos. I allà, al cap, també vaig aprendre el paixtu, també estava sempre amb amics patans, i allà vaig entendre bé com eren els afgans, perquè de fet els patans són els afgans. De fet, o sigui, a Afganistan hi ha diferents ètnies, hi ha baluts, hi ha paixtuns, hi ha tajics, hi ha uzbeks, hi ha hazara, són diferents ètnies. I llavors la llengua predominant d'Afganistan, quan jo estava allà, era el farsi. El farsi, el dari, de fet, que és com el persa, és una variant del persa. Era la llengua, com aquí l'espanyol, no? Llavors, el paixtu era la llengua que es parla a tota la zona, a l'est d'Afganistan. Kandahar, Jalalabad, tota la frontera amb Pakistan, i a la part de Pakistan també, a tot el nord de Pakistan, a el que és Paixtunistan, Swat i Balutxistan. El Balutxistan parla el baluts, però també és molt semblant al paixtu. Tot això és una zona de paixtu. La frontera aquesta és el Khyber Pass, no heu sentit parlar. El Khyber Pass era com la frontera entre el que era la Índia anglesa i Afganistan, el Khyber Pass. I aquesta zona és una zona molt permeable. O sigui, la gent que viu a Peshawar i tota la zona de Peshawar, molts tenen passaport afganès i passaport pakistanès, perquè és una zona de contrabando, és una mica com el Pirineu. Podem comparar una mica amb Catalunya, no? Totes aquestes zones de muntanya que se'n fan frontera són zones de contrabando, com aquí a Andorra, però allà també tenien tota la zona de l'Endicota i tots els pobles de dintre d'aquesta zona. És la zona on fan contrabando de tot, que no és... Ells consideren que és comerç, no, perquè o sigui, que algú posi fronteres no té sentit. Ells ho agafen, portar coses d'un lloc a l'altre i les venen. Però bueno, és tota la zona que allà pots trobar de tot. Pots trobar electrodomèstics, japonesos, pots trobar de tot. Pistoles, Kalashnikov, opi, haixix, bàsicament de tot. Llavors vaig tenir molta relació amb aquesta gent. Llavors hem de veure que Afganistan és un lloc que està en un lloc molt estratègic, perquè té frontera amb Uzbekistan, tot el que era la Unió Soviètica, toca la Xina per la part del Pamir, toca Pakistan i Iran. Els russos el que volien fer era agafar Afganistan i forçar una sortida al mar per Karachi, anar a buscar el mar, perquè no tenen sortida al mar. Però aquesta zona és una zona que sempre ha estat codiciada pels imperis. L'imperi anglès era la seva frontera amb Afganistan. Després els russos van tractar de controlar-ho, no se'n van sortir.
els anglesos no se'n van sortir. Jo recordo la primera vegada que vaig passar pel Khyber Pass, era un pas muntanyós que vas baixant una carretera amb curves i et vas trobant plaques commemoratives dels batallons anglesos que van caure allà. Llavors aquesta gent és una gent que està molt avasada amb el conflicte. Sempre ha sigut, i els agrada lluitar, és gent que els agrada lluitar, forma part de la seva cultura. Llavors, el que jo vaig trobar allà és aquest sentiment que us deia de l'home sobirà. Jo estava vivint aquí a Catalunya i bueno, era l'època dels hippies i de l'època aquesta i hi havia Franco i aquí no et senties mai segur. Sempre podia venir un policia o algú i abusar de tu, no et senties segur. I jo la primera vegada que em vaig sentir com absolutament segur encara no era musulmà, vivia a Peshawar i vaig anar a visitar una gent a la zona aquesta fronterera tribal. Llavors, jo vaig arribar a una casa i eren unes cases d'aquestes de l'O, tipus no sé si heu vist les cases aquests marroquins. Eren unes cases que bàsicament estaven emmurallades. O sigui, el terreny de les famílies, totes les cases estaven emmurallades. I també, com a les masies antigues d'aquí, totes les entrades de la casa estaven protegides amb troneres. O sigui, de protecció de l'entrada hi havia torres i hi havia troneres, com que tenen les sortides aquelles que són amples per dintre per defensar-se. I jo estava a aquella casa, quan entres a la casa, a la postura es pengen les jaquetes, està ple d'armes. I llavors pot pensar, però com et pots sentir segur en una situació així? Doncs totalment, perquè tu quan ets el convidat a una casa d'aquest senyor, ells et defensaran fins a la mort. Si no, el que tenen els afgans és que a casa seva no entra ningú fins al volen. Ja pot portar l'uniforme que vulgui. Llavors recordo que estava a la casa aquesta, llavors com que per anar al lavabo s'havia de sortir de la casa, no hi havia lavabo, ja estan al camp, quan me'n vaig a dormir em van donar la pistola. Una pistola al costat del llit. I és que allà no surten sense pistola, no surt ningú sense pistola. Els nanos, quan arriben a la pubertat, els donen la pistola. És com aquí, quan arribava a la pubertat, els donen la clau i el duro. Allà els donen la pistola. Llavors, els nanos van a l'escola amb la pistola. Però allà no passa res, no és com als Estats Units. O sigui, allà es pensa que això és el salvaje oeste. No, és un equilibri de poder. Allà no hi ha ningú que pugui abusar de tu sense tu defendre't. A més, és una estructura tribal i familiar. L'estructura social d'allà, d'autoritat, com si diguéssim, és com un fractal, com si diguéssim. Fractals, sabeu el que és, no? O sigui, allò que la natura, una forma, la va reproduint, com les cols d'aquestes de romanesco, no sé com es diuen, que són tot... O sigui, tenen una forma bàsica que la combinació fa una forma més gran i fa la col... Tot es desenvolupa en el mateix sentit. Llavors, tu quan entres en una família d'afgans, tothom té molt clar qui mana. Tothom té molt clar qui és el cap de la família, qui és el responsable de la família. Ara, això no és... L'autoritat allà va en base al servei. O sigui, el que més
A veure com us ho explico. Hi ha un poble, vale? Al poble hi ha barris, i als barris hi ha cases. A la casa tothom sap qui és el cap de família. Al barri, la gent també tenen una persona de referència. Però la referència que tenen, pel que jo vaig veure, és que quan algú té un problema, la persona que li resol és aquells que tenen confiança. O sigui, la persona d'autoritat és aquella que és més capaç de resoldre els problemes de la gent. De quan hi ha conflictes, o quan tenen un problema, o quan hi ha qualsevol cosa, s'adrecen a aquesta persona i aquesta persona és la que soluciona el tema. I això, el barri té la seva gent. El poble té la seva gent. O sigui, totes aquestes autoritats de cercles més petits sempre tenen una referència d'autoritat en un cercle més gran. Tots són coneguts. Tothom és tracte personal. I aquesta gent sempre estan oberts a rebre qualsevol i a solucionar qualsevol tema que plantegi. I això va més amunt a la tribu, perquè tota la societat afgana, com us he dit abans, està organitzada amb una estructura tribal. Tothom sap a la tribu a la que pertany. Llavors, quan hi ha un conflicte que requereix la unió, llavors els caps d'aquestes tribus es reuneixen i decideixen. Clar, això és un sistema que jo quan vaig conèixer aquesta gent em va atreure molt la seva forma de vida, però només vaig entendre el que passava a Afganistan. O sigui, primer pensava que era una cosa cultural, o una cosa que tenien el poble especial, no? Llavors, si jo venia a Europa, al cap d'un temps d'estar a Europa, ho veia tot molt, no sé com dir-ho, molt gris. No hi havia vida. A Afganistan es veia vida tot el rato, a tot arreu, no? I llavors, al cap d'un temps d'estar aquí, ja m'avorria d'estar aquí i m'anava un altre cop a Orient perquè m'ho passava molt millor. Llavors quan em vaig fer musulmà, vaig veure que tot aquest sistema de vida dels afgans estava molt connectat amb l'islam. Bàsicament estaven vivint l'islam. Llavors, quan va haver-hi la revolució aquesta russa, del Nur Muhammad Tarakis i el Najibullah, eren 3 o 4, no me'n recordo els noms, aquests eren 4 generals que eren com una punta de llança de Rússia a Afganistan per lluitar per imposar el comunisme, de fet. I aquesta gent primer van començar a agafar el poder, però llavors van començar a tractar que les escoles comencessin a denostar l'islam i a intentar de ficar tota la ideologia atea comunista, no? Llavors aquí va ser quan els afgans es van aixecar. Els afgans no podien tolerar que els hi toquessin aquesta forma de vida. Llavors va ser quan van sortir totes el que se van anomenar els mujahidins, que vol dir són combatents per Allah, no és una altra cosa, no?
i es van aixecar, van enfrontar els russos. Van començar la guerra. O sigui, fins que no van intentar trencar el seu sistema educatiu i el seu sistema de vida, es tolerava aquell govern. Quan van intentar trencar aquest sistema de vida, la gent es va aixecar. I llavors va ser quan els russos, veient que el govern que era prorús no se'n sortiria amb el Mujahidin, van enviar les seves tropes, van invadir Afganistan. Bueno, ja la història la sabeu, al cap d'un temps els Mujahidin van guanyar, van treure els russos d'Afganistan i llavors van començar a combatre entre ells per controlar el poder central. Tot això és una cosa natural, és orgànic. Allà hi havia una sèrie de gent forta i llavors es van trobar que hi havia un poder central i llavors tots lluitaven pel poder central. Al cap d'un temps de lluites es van juntar perquè és una gent que com té una cultura de la lluita i del combat i de la guerra, també té una cultura de la tregua i també té una cultura de negociació per aturar. Si es pot aturar el conflicte, s'atura el conflicte. Es van juntar els caps de les diferents faccions, el Massoud, el Rabbani, hi havia uns quants allà, tots els del Dostun, de Mazar-i Sharif del nord, i van fer un pacte i es van repartir el poder central. Van posar un president i van posar uns ministres, cada facció controlava una part del govern. I aquesta gent, el que es proposaven, una de les... Ells ja havien recuperat Afganistan i llavors volien exportar el seu sistema a Uzbekistan, Tajikistan, totes les repúbliques que eren soviètiques abans, però que eren totes repúbliques del sud, els uzbeks, els tajics, els kazakhs, tots aquests. Llavors ells es proposaven tirar endavant. Llavors aquesta gent era molt perillosa. Llavors va ser quan van aparèixer els talibans. Els talibans és un moviment que ve, el taliban vol dir, ve de Talaba, de l'àrabe Talaba, que vol dir cercar, però el taliban és un estudiant. Els estudiants es diuen talibans, perquè estan cercant coneixement, volen coneixement. Aquest moviment va sorgir de Pakistan i estava financiat per Estats Units i Aràbia Saudí, amb ideologia wahhabi. No ideologia wahhabi què és, però és aquesta ideologia d'un islam radical, que al fi i al cap el que els wahhabis proposen no és islam. I de fet la gent de coneixement d'islam, els que coneixen l'islam bé, consideren que els wahhabis no són musulmans. De fet, això a mi m'ho van dir, quan jo em vaig fer musulmà a Pakistan m'ho van dir. Un dia van cridar l'oració una miqueta, una hora que no era la normal, perquè ja quan criden a l'oració comença una mesquita i una altra, i totes van iguals. Però en un moment donat, una mesquita va fer un adhan fora de la norma i ens vaig preguntar que aquests què són, què és aquest adhan? I em van dir, és una mesquita dels wahhabis. I jo vaig dir, què són els wahhabis? Diu, aquests no són musulmans. Això era el 71. Després, quan vaig estar allà el 92, em sembla, i el 2000, això ja havia canviat. Ja els saudis, que la seva forma
de colonitzar és portant estudiants a estudiar a Aràbia Saudita, ensenyant-los aquesta forma distorsionada de l'islam, i després aquesta gent torna als seus països i financiats pels saudis posen escoles. Llavors les escoles són subvencionades, els nanos que hi van mengen, o sigui, llavors ja en X anys aquesta cosa que era un coneixement comú de que això no era islam ja estava distorsionat. Bueno, doncs aquesta gent, la funció d'aquesta gent era fer optar a l'èxit d'aquest govern d'Afganistan. Llavors aquesta gent d'un dia per l'altre van venir armats per als Estats Units i Aràbia Saudita, perquè venien amb tancs i venien amb un armament que ells no podien tenir de cap manera, van venir des de Pakistan i van començar a agafar el poder a Afganistan fins que es va fer el poder. Llavors, el que a mi em va sobtar molt d'Afganistan a aquella edat, jo tenia 19 anys, i venia d'una societat en què tot estava molt regulat, no? Llavors, jo vaig conèixer gent allà a Afganistan, posaré uns exemples, així perquè veieu el tarannà. Una gent que era gent lliure, gent que no estava. Una vegada un amic meu em va dir, bueno, si algú, hi ha una dita dels patans que diu, el patant, si tu ets el seu amic, es deixarà el coll com un xai, es deixarà tallar el coll com un xai, i si tu ets el seu enemic es defensarà com un tigre. Llavors el meu amic un dia estava parlant i parlava d'algú que havia vingut buscant problemes. Diu, bueno, aquest ve aquí a buscar-me problemes. Diu, jo no li he fet res. Si em ve a mi amb amistat, som amics. Però si em ve a mi amb amistat, jo em defensaré. Vull dir, si ell vol anar amistat, doncs jo vaig anar amistat. Una altra vegada estava el 92, em sembla que era el 92 o el 2004. Estava en una reunió estava amb els meus amics i ens havien convidat a una casa, s'havien matat un xai i ens van convidar a menjar. I estàvem allà menjant a la casa aquesta amb aquesta gent i un em diu, demà me'n vaig a Afganistan. I jo li dic, bueno, Afganistan? Diu, com m'agrada Afganistan, m'agradaria molt anar-hi. Dic, doncs vine. Dic, bueno, amb això de la guerra i tot això, no tinc visat, però... I em mira i diu, què? Jo soc un home, vaig a Afganistan, si tu vols anar a Afganistan, vés-hi. O sigui, la seva actitud a la vida és aquesta, que ells fan el que volen. I si algú no vol que ho facin, ja veurem què passa. Llavors, com que és... Jo estava aplicant això amb la relació amb l'islam, perquè dins de l'islam no hi ha un exèrcit regular. O sigui, la tradició de l'islam és que la gent és l'exèrcit. No hi ha una policia fiscalitzant. La gent és la que para quan algú no va bé. O sigui, tenen molt assumit que ells són responsables. Els pobles igual, els pobles, si el carrer està malament, la gent del carrer l'arregla. Si hi ha... No hi ha aquest estat paternalista, protector. La gent és la que... I com que estan molt avesats a estar en conflicte per totes... O sigui, sempre hi ha hagut gent que ha volgut invadir Afganistan, doncs ja tenen un sistema de defensa molt ben estructurat, no és estructurat, és molt ben organitzat. Llavors, quan vaig estar el 2004 allà a Pakistan, llavors hi havia molts refugiats afgans a la banda pakistanesa, no? I un dia també vam anar a sopar amb uns afgans que eren mujahidins. Llavors jo els vaig dir, i com us organitzeu vosaltres? Com ho feu?
I bueno, nosaltres ens organitzem en grups de 30 o 40 i són com guerrilla, no? I fan com lleves. O sigui, quan hi ha un conflicte, les famílies envien algú de la família. O sigui, cada família envia algú a combatre. Però com que les famílies no és el papa, la mama i el nen, sinó que és una família amb avis, tiets avis, pares, tiets, cosins, o sigui, són aquestes cases que jo us dic, que són aquestes construccions d'adob emmurallades, doncs allà potser hi ha 100 persones. Llavors, quan un se'n va, tot segueix igual. El negoci continua, la família continua a la llar. Llavors, un se'n va 2 o 3 mesos, torna i se n'en va un altre. O sigui, sempre estan frescos. Llavors, ells ja ho tenen, això de sempre, és natural. Jo comparo Afganistan amb les alfombres afganes, les catifes afganes, que són unes catifes que tenen un teixit molt estupit. Jo tinc alfombres afganes de fa 40 anys, les estic fent servir i no es gasten, és un teixit molt tupit. La societat és això, és un teixit molt tupit. Llavors, quan tracten de... Per exemple, els americans, tot el temps que han estat a Afganistan, no han controlat Afganistan. Ells tenien el control d'una part de Kabul, d'uns quants centres, però estaven allà atrinxerats, no es podien moure. A la que sortien, se'ls carregaven. Afganistan, jo sempre he considerat que el que està en joc a Afganistan és una manera de viure. Estan intentant aniquilar una manera de viure. La manera de viure que és una gent que estima molt la vida. És una gent que amb molt poc són molt plens. Vas a una casa afgana i tenen una habitació amb una catifa al terra i llavors tenen uns matalassos que dormen amb ells, però els enrotllen de dia i els posen lligant-se amb un lligó i els fan servir per recolzar-se. I llavors, normalment quan vas a una casa, el lloc de reunió és on hi ha la cuina. On hi ha la cuina tenen un forn d'aquests que són de fang i que estan enterrats al terra, coneixeu, un tandur es diu. I a sobre d'aquest tandur et posen unes potes de fusta i a sobre les potes de fusta et posen uns edredons que fan servir per dormir. Tu estàs sobre l'estora, amb el coixí darrere, estàs potser a 20 sota zero, arribava a temperatures de 20 sota zero, però tu entres a la casa i amb 4 coses estàs com un rei. Seus allà, et posen un te i et donen unes mores seques com adobs. I bueno, tu veus que són gent que amb 4 coses són superfeliços, estan totalment feliços. I és gent que s'estima molt la vida. I és gent lliure, és gent que fa el que vol.
i si algú vol que faci una altra cosa s'ha de resoldre amb ells. No és, és una mica com a Catalunya, en certa manera, a l'època de les... el 1700 i pico. A l'època abans, a l'època de Catalunya, o sigui que els dirigents estaven controlats pel poble. Saps? Allà, perquè allà, amb aquesta estructura de poder, si algú es passa, els altres s'enfronten amb ell. I no és que hi hagi tot el dia baralles, ni conflictes, ni que estiguin lluitant tot el dia, però hi ha una manera d'acotar conflicte. I també coneixes a una societat per allò que ells valoren, quins són els seus referents. Llavors, Afganistan és una terra de gegants per què? Doncs perquè molts de la gent que són una referència d'islam i del sufisme, molts d'ells han sortit d'Afganistan, en totes les ciències del din, de l'islam. Llavors tu veus que què és, quins són els models que la gent segueix a Afganistan? Quins són els seus referents, els seus models que segueixen? Els models que segueixen a Afganistan són els homes d'Allah, són la gent d'Allah, són la gent que està més pròxima a lo diví. Això és el que a ells els agrada, i això és el que a ells els mou, i això és el que ells defensen. Això és el que ells... Per això van començar la lluita contra els russos, quan els russos es van començar a ficar en canviar el sistema del país. Llavors, ells, les seves referències, o sigui, a mi em deien, quan vaig arribar a Afganistan al principi, em deien, bueno, aquí hi ha homes que tracten a les panteres de les neus com els gats. O sigui, busquen aquest tipus d'home que és el... Com ho podríem dir, això? Són els que tenen una visió més refinada de l'existència. Una visió més... no tan sols més refinada, sinó més dolça, més completa, no? O sigui, els afgans moltes vegades els afgans són molt homes, però no és el vestit el que es fa home, perquè els afgans es vesteixen amb unes camises plenes de brodats i vas pel carrer i moltes vegades van amb una flor a l'orella. No és allò que sigui un macho. Van al nord d'Afganistan, a Mazar-i-Sharif, i per tota la zona d'Uzbekistan, es posen unes camises acolxades blaves amb flors roses. No és, saps? No és una postura, és una realitat. I llavors, quan jo m'anava amb els meus amics a algun puesto, sempre em portaven a puestos, sempre anaven a visitar a gent d'una talla espiritual molt elevada. Sempre anaven a veure per què tenen aquest amor per aquestes coses. Perquè els homes d'Allah són homes que estan pròxims a lo diví. Són homes que estan... No és que estiguin pròxims a lo diví, és que estan moguts per lo diví. Són homes que la seva vida està dedicada a lo diví.
Llavors, quan tu t'acostes a aquesta gent, tu t'acostes a l'oblivi. Tenen... No sé com explicar-ho. No, és en la seva relació amb la vida, amb la seva relació amb la vida, en relació amb tot, sempre van a buscar la millor forma de relacionar-se, la forma més... La forma que es portarà a la més alta percepció del moment i de l'existència. Llavors aquest és el tema, o sigui, com que és gent que no se sotmet, per això és per el que la volen sotmetre, com aquí, o sigui, és el mateix a tot arreu. Però són reductes d'un tipus d'home que ja no existeix avui en dia. Aquest home que és sobirà, així que fa el que vol, que hi ha una estructura social que tothom coneix, o sigui, hi ha una forma de fer les coses, i aquesta forma de fer les coses dins l'Islam també existeix. Els patans també tenen les seves pròpies normes socials. Doncs aquesta gent del Khyber Pass, que no tenen, aquests que estan en una zona tribal en què el govern no hi entra, doncs aquesta gent, ells se solucionen els seus problemes. Si hi ha algun conflicte entre dues famílies, el solucionen ells. Si algú fa alguna cosa que no ha de fer, ells són els que es reuneixen, amb la gent de coneixement del poble, i ells jutgen i decideixen. I si li diuen, a vegades desterren algú, saps? Diuen, no pots tornar a entrar aquí, perquè no pots tornar, i no torna a entrar. I si torna a entrar, s'arrisca. Això és algo que ja no existeix, que és una manera de fer les coses que ja no existeix. A mi fins i tot a vegades m'havien cridat per solucionar un conflicte entre gent. I ells volen solucionar els conflictes. O sigui, si hi ha alguna cosa que no va bé, això és una situació que uns amics meus, que fem coses junts, es van... Un altre que també feia coses amb ells, va començar a fer discòrdia entre ells, anava amb un i deia l'altre fet això, anava l'altre i deia aquest ha fet això, van començar a sembrar cistanya, que no és català, cistanya. Llavors ells, com que ens tenien confiança, van parlar i un dia van cridar aquest que vingués a casa seva. Els dos amics meus estaven allà amb un germà de cadascú estava amb el seu germà i estava jo. I llavors agafen aquest individu, s'asseuen en una habitació i diuen, a veure, què passa amb tu? Saps? Què és aquesta història? Què vols? No, saps? I llavors no esperen que el conflicte es faci més gran. Ells sempre tracten d'acotar el conflicte quan encara es pot acotar. Bueno, doncs, més o menys això és el que jo vaig trobar allà. O sigui, aquesta manera és una forma de... Jo vaig trobar una gent que estimava la vida, estimaven les petites coses de la vida, que amb molt poc eren feliços, que si havien de defensar-te donaven la vida per tu, que si havien que buscaven el millor de la vida, el millor de la vida realment, no coses supèrflues, sinó que buscaven allò que era millor de la vida,
Els afgans em deien, si una nit tens un tros de pa i una tassa de te, dona gràcies a Déu. Si a la nit només tens una tassa de te, dona gràcies a Déu. I si només tens un got d'aigua, dona gràcies a Déu. O sigui, és aquesta actitud. Estaven totalment disfrutant d'allò que tenen, sigui el que sigui, no? I ho defensen fins a la mort. I bueno, que tenen aquesta forma, tenen aquesta estructura que ve de mil·lennis. En una reunió que vaig anar jo, una de les reflexions que em va venir a mi era una reunió que hi havia potser 5.000 persones i que estaven allà com si estiguéssim sols aquí, o sigui, amb una intimitat com si estiguéssim aquí mateix. I llavors jo veia aquella gent i la reflexió, encara me'n recordo, la reflexió que em va venir, mirava i deia, ostres, aquesta gent, són gent que poden ser de fa 2.000 anys, com d'aquí a 2.000 anys. Era com una civilització completa. I ells segueixen aquesta tradició, o sigui, ells segueixen amb les caravanes, segueixen fent les estores com les feien, segueixen amb aquesta tradició. Ells tenen aquesta tradició, o sigui, tenen un sistema de vida que està absolutament avalat per segles i segles de vida. Tenen aquesta forma, i el que és molt important és que tenen aquesta forma de ser. De fet, jo em vaig trobar una mica amb el que jo anava buscant, perquè quan jo em vaig anar a Afganistan jo tenia 19 anys i jo no volia fer la mili, jo feia la mili. I llavors vaig dir, bueno, Franco vol que jo faci la mili, però jo no vull fer la mili, no em vaig. Si vaig agafar una mica l'actitud dels afgans, que vol que faci això, jo faig el que vull, no? Com ara mateix, volen que em vacuni, però no em vacuno, fallaran, es vacunin ells si volen, no? Llavors ells tenien aquesta actitud, eren homes que estaven al món, el dalt els havia donat la llibertat de fer el que volguessin fer dintre del que estava permès i no hi havia ningú que els hagués de dir res. Llavors aquest és el que és com més el que em va aportar a mi aquesta gent. Em va aportar això, no? I a veure, el 92, en aquesta època estava allà, estava en un hotel de Peshawar i era un hotel, jo vivia a l'últim pis i hi havia un terrat a davant, i llavors feia molta calor i traiem els llits, era un hotel com el Hilton, això, era una casa i tenies una habitació tancada amb un candau i tenies uns llits a dintre, vull dir que no era res, no? El gran luxe de l'hotel és que ja tenia una toaleta amb flash system, però l'atractiu de l'hotel, toilet with flash system. Això és el gran luxe. Llavors, a la tarda, al capvespre, doncs molta gent treia els llits i refrescava i es posàvem allà a xerrar i tal qual. I hi havia un que era un funcionari, que era d'una altra ciutat i vivia allà a l'hotel, i moltes vegades venia amb mi a xerrar i tal. I jo li dic al funcionari, ostres, com m'agradaria viure aquí. Digues, m'agrada molt viure aquí. I què s'ha de fer per viure aquí? I el funcionari em diu, bueno, doncs aprèn la llengua i et vesteixes com nosaltres i queda't. O sigui que molta gent no tenia carnet d'identitat a Afganistan. O sigui, és que aquestes coses seran molt normals, però és que aquí fa 90 anys no hi havia carnet d'identitat tampoc. O sigui, era... Doncs... Bueno, bàsicament, aquestes són les meves impressions d'Afganistan. Ara, si voleu que parlem d'alguna cosa, jo surten altres coses. Si voleu que us digui alguna cosa. Però bueno, jo, de veritat, que a mi em vaig trobar un tipus de gent que, clar, era molt diferent que el que havia conegut aquí i que em va atreure molt. I que, clar, en certa manera, jo aquí no era anarquista, però podia definir com a anarquista en el sentit que no acceptava l'autoritat imposada, que jo no volgués, no? Per això me'n vaig anar. Però quan vaig arribar a Peshawar,
jo vaig descobrir el que era l'anarquisme de veritat. L'anarquisme no és que cadascú faci el que li doni la gana. L'anarquisme és que cadascú faci el que ha de fer i que ningú li hagi de dir el que ha de fer. Sí, que la gent funcioni sense un... I això jo ho veia, anaves a una casa i tothom estava al seu lloc. Els nens que estaven a la reunió estaven allà tranquil·lets, sense donar la llauna, contents de poder estar amb els grans i aprenent i servint. Els joves estaven servint. O sigui, cadascú servia amb el que podia, saps? Cadascú posava... Cadascú empenyia amb el que podia. I així funcionava la societat. I és una cosa que... Jo em vaig dir, ostres, això és l'anarquisme, no? No és una altra cosa. Llavors, clar, jo tinc moltes esperances en l'Afganistan, però bueno, no sé el que passarà. Això del present ja us dic que no sé què està passant, però bueno, de moment han fumut fora els americans. Els americans tampoc se n'han sortit. Ningú els ha subjugat. És que no poden subjugar-se, no? Perquè és que ja ho vaig dir una altra vegada en la xerrada que vaig fer aquí, no? Però quan no me'n recordo qui, era un general, un coronel anglès, d'aquells, diu com pots lluitar amb una gent que quan miren el teu fusell, al fons del canó hi veuen el paradís. Com pots lluitar? Perquè allà morir defensant la gent és un honor. Són héroes. La persona que... Tota la gent que mor a la guerra, és el que se'n diu, en islam se'n diu que són shahid. Shahid ho tradueixen com a màrtir, però no és màrtir, és testimoni. Shahid és el que veu la realitat, el que està present. Llavors, però amb ells no... Sempre guanyen, no hi ha pèrdua possible. També l'aportació. Hi havia algunes coses que segurament hi ha coses de les que volia parlar que no he parlat, però bueno, millor surten si voleu xerrar més o si ja està bé, doncs apaga i enteneu el que feu. Jo volia fer una pregunta i després un comentari. Sent Plural 21 sembla que ens envoltaria a tots. La pregunta és de què vivies? Perquè eres jove, jo com que també he anat a un país diferent d'aquí i m'he trobat coses semblants. De què vivies? Bueno, doncs jo enviava coses aquí per vendre, o també em movia entre Pakistan, Afganistan i l'Índia, i llavors portàvem coses, fèiem comerç, bàsicament. Contrabandista. Social. I el comentari que jo volia fer, que crec que ens conec la finalitat de Plural 21, no? És que meravellós el que expliques, d'alguna manera jo em vaig quedar a Nicaragua, vaig sortir als 24 anys, metgessa, vaig fer de metge, i és arribar a uns mons molt senzills, molt... La interrelació entre la gent és molt... Normal. Pura, diria. Pura, clar. No contaminada, no? O era. No sé, perquè ara el Covid està abarcant tots els governs i totes les coses. No sé allà si vacunaran o no a Afganistan. Però és com una mica recuperar l'essència de la vida grupal. Clar, la vida normal. I normal. Jo ho vaig trobar normal. Jo ara estic aquí, però havia d'estar a Itàlia. Ja. El dia 21, una persona molt propera al doctor Hammer, de la nova medicina germànica, hi ha el que anomenen un ting. Un ting és una reunió de persones... Tinc un think. Ting, T-I-N-C. És una reunió de persones... no sàvies en el sentit, sinó de persones del poble, però com aquestes que consulten a l'Afganistan, no? Representants de diferents sectors i per dilucidar situacions. Llavors, l'objectiu d'aquest ting, al qual no he pogut anar per culpa del Covid i de totes les limitacions vacunals, etc., és pensar un món com era abans. Vull dir, el ting, en aquest sentit, és un tipus de reunió... Recuperar la vida.
Sí, és un tipus de reunió dels antics germànics, o no sé com es dirà en català, del poble germànico, Sí. no? És dir, tornar a aquesta essència democràtica en el sentit essencial del poble, de prendre les decisions entre tots, de llibertat pura i inalienable d'un poble, d'una persona, de cada persona. Aquest és l'objectiu. Clar. Llavors, jo volia fer aquest comentari perquè penso que això no té fronteres. Això es pot fer... Jo, per exemple, estic a Nicaragua, que és un país molt revolucionari, allà la vacuna no és obligatòria, però estan vacunant un munt de gent. Però he creat, o estic creant així d'una manera pum pum pum, un grup de médicos por la verdad y por la vida allà dintre mateix, m'entens? És a dir, a qualsevol lloc que estem, aquí a Catalunya, que estan... Bueno, jo vull compartir, potser ho diré el dia de la meva xerrada, és com venir a la Matrix, venir a aquestes societats occidentals. totalment, És una Matrix, no? I jo crec que l'encostipat, que he tingut un encostipat recient vingut, acabo d'arribar, és de solució perquè dic, bueno, he superat el viatge, he pogut arribar, no m'ha passat res, no? I jo crec que a qualsevol lloc podem fer aquests grups. Bueno, aquí és un lloc per reunir-nos i parlar d'aquestes coses. Però no hauria de ser una explicació d'una aventura o d'una aventura de vida vital, com la teva o com pot ser la meva d'aquí uns dies, sinó que hauria de ser recuperar la nostra llibertat de poble aquí a dintre d'aquesta Matrix. Ja? Però com a veure, aquí l'única manera de recuperar això és fer una altra cosa. Perquè lluitant contra això ha estat pringat amb això. Per això. També. O sigui, és establir un tipus de vida i que això creixi, o sigui, que l'altre caigui per si sol. Nosaltres som lliures de viure la nostra vida com vulguem. I és que, no sé, jo tinc la sort de ser musulmà, llavors per mi és una sort, perquè jo sé que el poder pertany a Déu, a Allah, no pertany a ningú d'altre. Tot l'altre no té poder. Llavors, clar, a Afganistan admiren a la gent que és així, perquè és la gent que en un moment donat trenca les normes, saps? És la gent que en un moment donat diu no, i és la gent que en un moment donat fa una cosa i això floreix i prospera, perquè ho estan fent per Allah, no estan fent per ells, estan fent per la veritat. La seva lluita és per la veritat. Vam fer una conferència, ara entro a la meva faceta de delegat de la Tàrica Habilia, o sigui, sí, vale? Vam organitzar les conferències al País Basc i vam organitzar un doctorat honoris causa a Junger. Coneixeu Junger? No. Un escritor alemany. L'escriptor alemany, la buscadura, cantinadors de segur. Junger és un dels grans pensadors del segle XX. És un home que està amb tot això que estem parlant. Parla de l'emboscadura. L'emboscadura és com estar en aquesta societat, com t'has de moure en aquesta societat perquè no t'atrapi. Té molts llibres que són superinteressants. És un gran intel·lectual, Junger. I va venir en Hoffman, era amic de Hoffman. Hoffman, el suís que va descobrir la LSD. Eren molt amics. I van venir tots dos aquí. I llavors estàvem parlant allà amb el nostre mestre i amb el que havia organitzat el doctorat honoris causa, que era un home de la Universitat d'Euskadi. I Junger va dir, el que m'agrada d'Islam és que la seva lluita és per Allah. I el seu viatge és a la casa d'Allah. I això són els afgans, és això. És gent que la seva lluita és per Allah, per la veritat. Per la veritat, no és per ells. Entens? Clar, ells defensen la seva terra, però forma part de la cosa.
defenses, tens dret a defensar la teva terra. Ara nosaltres no tenim dret, no saps res. Sí, saps? Llavors, no sé què va dir això, però sí, que per arribar per contrabastar això, no és, segons el meu punt de vista, s'ha d'establir una altra cosa, s'ha de fer una altra cosa, s'ha de fer una altra vida. I això ja perdrà pes. Quan la gent... Per què s'aguanta tot això? Tot això s'aguanta per la creença nostra. La gent diu... Aquí la gent diu que no són creients. Què vol dir que no són creients? Ells es creuen que no ho veieu. O sigui, l'absurditat que hi ha avui en dia, jo no, tampoc vull que hi ha polèmica, però a veure, una societat racional que diu que són racionals, i llavors et diuen que una vacuna, que per la nostra experiència de vacunes, quan es provaven de petits, era per tota la vida, una vacuna per protegir del Covid, és una altra història, no? Però al cap d'un mes necessites una altra dosis, i al cap de 3 mesos necessites una altra dosis, i no sé quantes dosis necessitaran per protegir-se, i això no et protegeix, perquè et pots contagiar. Pots contagiar els altres, o sigui, no sabeix de res, tot el que estan fent. I això, des d'un punt de vista... Això, per què es manté? Perquè la gent s'ho creu. Ja està. La fal·làcia de que aquesta cosa té algun valor, la fal·làcia de que això té algun valor, això és una fal·làcia. Aquest paper val el mateix que aquest. O aquest potser val més, perquè és més gruixut. No? O sigui, això què és? Nosaltres creiem que són 50 euros, però quan el Banc Central digui que això no val res, pots llençar la brossa. No tenim sobirania, hem cedit tant la nostra sobirania que no en tenim. La sobirania del poble, quina sobirania del poble és aquesta? Tu cedeixes la teva sobirania i cada vegada pots fer menys coses. Llavors això és el que no... allà no traguen amb això. O sigui, han tragat amb això, han tragat amb els paperets aquests del monopoli. Però bueno, jo tinc l'esperança de que els afgans es vegin forçats a anar a un altre sistema. Els hem tancat l'aixeta, perquè els hem tancat tots els fons que tenen a l'estranger, els tenen bloquejats, però a veure si per la força agafen i se'n van a això. Això és or, moneda d'or, moneda de plata. Això sí que val. Això són 5 dirhams. Vale? Pues la moneda d'un dirham pesa 5 vegades menys que això. O sigui, amb això és el que ens estan controlant totalment. Aquests papers que sempre diuen que hi ha inflació, quina inflació hi ha? Què és la inflació aquesta? Això... O sigui, una societat tan pragmàtica i tan racional està actuant en base a una irracionalitat absurda. O sigui, això és la cosa. O sigui, aquí el tema és que volen controlant la nostra riquesa ens controlen. I ara els papers aquests també els volen treure del mig. Ja volen saber en què et gastes els diners, volen imposar un diner electrònic. Llavors ja et tindrà absolutament collat. I ja no tens accés a la teva sobirania. Això és sobirania. Això ningú t'ho pot agafar. O sigui, el que valia fa 1.400 anys dins l'islam 5 dirhams, avui en dia val 5 dirhams. Per què? Perquè el mercat és l'espai de creació de riquesa de la societat. Llavors, allà, dins d'Afganistan i de l'islam i de les coses normals, el mercat és lliure. Hi ha
el governant proveeix d'un espai on tothom pot anar a intercanviar-se els seus béns. Llavors, l'espai, el mercat és un espai d'intercanvi de béns. Jo faig cadires i tu plantes patates, llavors tu necessites cadires, jo necessito patates. Vale? L'altre necessita roba. O sigui, tothom necessita coses. Llavors, el lloc d'intercanvi de béns és el mercat. Llavors, el mercat realment és de... no sé com es diu en català, trueque, es diu trueque en català? Troc. És l'espai d'intercanvi. Llavors, hi ha unes equivalències entre els béns. Per no haver d'estar tot el rato canviant una cosa per l'altra, hi ha una mesura de riquesa que és el diner, que és comunament acceptada per tothom. Llavors, els diners tenen una sèrie de propietats, han de complir una sèrie de condicions, o sigui, han de ser coses que no siguin corruptibles, han de ser coses que no es facin malbé, han de ser coses que siguin fàcils de mesurar, han de ser coses que tinguin un valor intrínsec. Llavors, si aquesta equivalència és sempre igual, o té petites variacions amb l'accés o la manca d'una mercaderia, pot pujar respecte a les altres, però el que no pot ser mai és això que en diuen inflació, que diuen ha pujat els preus. No, perdoni, els preus no han pujat, els preus sí que han pujat, les coses són més... Cada vegada valen més les coses, no, les coses valen el mateix, el que val menys els diners. És una cosa claríssima. Llavors els diners aquests van perdent valor constantment. Quan jo era petit jo podia menjar per un duro. Podia menjar un menú per un duro, per 5 duros com a molt, no me'n recordo, però va a un restaurant allà baix de les Rambles, a l'Arc del Teatre, no me'n recordo ni com es deia, i per un duro o 2 duros menjaves. I això, un duro que és, no és... 10 cèntims són 16 pessetes, o sigui, 5 cèntims, no? O sigui, quin sentit té? Per què els diners han de perdre valor? No té cap sentit. És una... Llavors, tot això està imbuït en un món que... la banca, és moltes coses que hauríem de parlar aquí, no? Però s'ha de recuperar la sobirania. Això hi ha gent que ho està fent a diferents països, estan acunyant... Ara passo una altra cosa. A Indonèsia, jo he estat a Indonèsia també, i a Indonèsia hi ha gent nostra estan acunyant moneda d'or i plata. Això ho vam començar nosaltres a Granada, el 92. I després s'ha extès i hi ha gent que ho fa més i ho fa més. Llavors, i això no és il·legal. Això no és il·legal, o sigui, qualsevol pot acunyar això, perquè no és falsificació de moneda ni res. Això pots dir que són monedes commemoratives o el que vulguis, això no, és absolutament legal. Doncs allà vam començar a fer a promocionar l'utilització de l'or i la plata, i això s'ha anat extenent, i llavors s'ha establert grups a diferents ciutats que fan això, i llavors fan uns mercats setmanals o cada 2 setmanes, el que sigui, a aquestes ciutats, on es fomenta l'utilització d'això, d'una moneda de valor per valor. El fet és que tu una transacció per ser justa has de canviar una cosa que té un valor per una cosa que tingui un valor similar. Hem de canviar. Jo me n'he d'anar content i tu te n'has d'anar content del canvi. Doncs, 2 coses equivalents. Llavors ells han promocionat allà han començat a promocionar aquests mercats i això s'ha anat agafant força. I en un moment donat el Banc Central els hi va posar una denúncia. D'on? D'aquí? Indonèsia. El Banc Central va dir que estaven utilitzant una moneda que no era de curs legal, o sigui que estaven
forçant el tema que no era de curs legal, i els van posar un judici, i per cert l'han perdut. L'ha perdut el Banc Central, vull dir. El jutge ens ha donat la raó, no? Perquè ells van argumentar, no, a veure, dins de l'islam, un dels pilars de l'islam és el zakat. El zakat és que tu de riquesa, una riquesa que tens aturada un any, que ha sobrepassat una certa quantitat, es considera un mínim, d'aquesta riquesa, un 2,5% d'aquesta riquesa no és teva, és d'una categoria de gent que no ha tingut accés. Vale? Si la riquesa circula, no has de pagar res. Però si tu la tens aturada, això hi ha una gent que en té dret. Vale? Perquè si la riquesa circula, beneficia a tothom. Si jo ara li compro al Lluís un llibre amb això, porto un llibre, el Lluís et compra a tu una botella d'aigua de mar amb això, això, només que vagi passant de l'un a l'altre, tots ens beneficiem. Al final tornarà a mi, em compraran alguna cosa i el tornarà a comprar ell. Si amb una sola moneda, mentre circuli, beneficia. És el que estan fent ara, estan acaparant tot el capital. Per això la gent està tan fumuda. Ens estan donant el xocolata de lloro i ja estan, els grans potenteses estan acaparant tota la riquesa, el capital, l'or i tot el que pugui, no? ¿Vale? La pregunta, la pregunta inevitable. ¿Tú quieres salir, no? Sí, no, que me tengo que ir. D'acord. Perquè tinc els nens. Jo t'he enviat no sé si el coneixes, el fatwa de Mauritània. Té un fatwa dels ulama de Mauritània contra l'obligatorietat de les vacunes. No la conec. Es declaren en contra de fer la vacuna obligatòria. Normal. Tens el WhatsApp. Vale, si el voleu mirar. Vale, yo la pregunta inevitable, que yo no ha sortit, pero bueno, el papel de la dona, porque es la imagen que venden, ¿no? Las donas, ya has aclarit que el tema de los talibán es una cosa recién y que, bueno, sí. Suposo que eso es wahhabita, pero cuando tú vas hasta allí, el papel de la dona, allà amb el 71, 72, 94... Bueno, això parlar amb ella, perquè no me sentava... No, a veure, una altra cosa que ara vam comentar... Jo vaig descobrir la dona precisament lliures. Precisament em va sorprendre amb tota el muntatge des d'aquí, de la dona, la pressió de la dona, tal. Ja, claro, porque tú vas viuda también a Bueno, jo vaig estar 3 mesos. 3 mesos, no, pero bueno, tú que vas hasta 7 Bueno, anys. si veia homes i no veia dones tantes, doncs jo vaig veure dones lliures, que eren unes dones que tenien un coneixement de la vida totalment natural, intel·ligent, o sigui, fresques, i dic, carai, tu, això què és, saps? I em vaig quedar, doncs, bueno, jo era molt joveneta i vaig descobrir Afganistan i em vaig enamorar. Jo coincideixo molt amb el meu marit en tot de la vida aquesta, en tot el que has posat d'Afganistan, perquè vaig tenir exactament el mateix sentiment. I en quant a les dones, no vaig viure gens aquest problema d'opressió, ni com jo, la dona que estava allà, al revés, vaig ser molt benvinguda i molt acollida i tal, i com a les dones que vaig conèixer. Això fa quants anys? Això era exactament, era el 72. No, jo el 70. Caramba, o sigui, també vas anar joveneta, no, allí? Sí, vaig anar al 70, sí. Quants anys tenies? Jo acabava de fer 20 anys. I ahir quan conèixer, no? Vam fer vides paral·leles fins que es van trobar. I aleshores aquesta és la teva visió, que eren dones amb molta força. Sí, no, la meva visió és conèixer dones fortes, lliures, amb un coneixement de la vida sencer i natural, i bueno, amb molta llibertat. Vull dir que no vaig experimentar cap opressió ni cap cosa rara, al revés. Jo vaig veure, jo venia, és que jo ho sento però tinc de fer servir la mateixa paraula, perquè jo vam imaginar a Afganistan, que jo anava a canviar a la Índia, jo anava a un monestir, a descobrir el món, entens, era joveneta, i ara m'ha anat una cosa, també per el que deia. Això, i m'anava perquè aquí veia jo la gent grisa, com morts vivents, saps? I quan baixant allà vaig veure, color, vida. Jo no parlava ni siquiera anglès,
O sigui, jo parlava francès i prou, allà vaig trobar un que parla francès, vull dir. Llavors, jo allà em comunicava amb la gent sense poder parlar, saps què vull dir? Només mirant ja, les coses eren fàcils, Però bueno, és una impressió, jo vaig estar 3 mesos, i vaig estar molts anys i pot ter molta més experiència, no? Però vull dir que jo vaig rebre això, i amb això em quedo, perquè va ser experimental i vivencial, i amb aquesta experiència, i al cap de molts anys em vaig fer musulmana, i vaig entendre per què. Perquè em havia captat, el que vaig descobrir és l'islam, en realitat, el que em va quedar, no? Però bueno, una gent que eren musulmans i que vivien una vida, i una vida que jo vaig veure allà el color, i jo venia com de la foscor. Jo ho vaig interpretar i viure així com ho he descrit. No? Gràcies. Quan has fet unes frases sobre la Catalunya anterior, el 1714, les constitucions. és que jo estava pensant això, que aquí suposo que ho sabeu totes i tots, que he escrit un llibret sobre conèixer els catalans abans de 1714. I vaig quedar totalment sorprès del que vaig anar descobrint. Fa 7 o 8 anys em vaig plantejar això. I aleshores, clar, aquí el dret era el costum del poble escrit. I tractes fan lleis i tractes trenquen lleis. I aquí l'autoritat havia de guanyar-se el respecte. El respecte dels pagesos i dels vilatans, dels creients i dels no creients, dels cristians i dels jueus, dels heretges, dels amics i dels enemics. O sigui, un concepte d'autoritat que havies de guanyar-se el respecte dels enemics. Aquí els càrrecs s'escollien per insaculació, que és un mot que fa 8 anys ni sabia que existia. I això què volia dir? Que primer els càrrecs tenien una duració curta, municipals 1 any, Generalitat 3 anys. No es cobrava. S'escollien en un dia que estava prefixat i que tothom sabia quan s'escollia. No posava el dia de l'elecció el que estava al poder per continuar al poder. Llavors hi havia totes unes regles de joc que s'havien anat establint amb el temps, unes regles de joc, per dir quina persona estava qualificada o no, i això estava lligat al servei que feia a la comunitat. Això són serveis públics, no ho són ara. Aleshores, els noms d'aquesta persona es ficaven de les persones qualificades per aquell càrrec i que s'oferien, es ficaven en un sac, i per això insaculació. I una mà innocent, una criatura, treia un nom d'aquells i era la persona escollida. Aquella persona havia de passar el que en deien la purga de messa. Havia d'explicar, donar compte del seu patrimoni abans i després, per poder demostrar que no s'havia aprofitat del seu càrrec per benefici propi. I no podia tornar a ser candidat a aquell càrrec fins 3 o 4 insaculacions posteriors. Això era un preventiu de la corrupció. Era impossible que hi hagués corrupció social. Podia haver corrupció individual, com una societat en què el costum és la llei, és molt més difícil que hi hagi corrupció personal, però social impossible. En canvi, quan arriben els castellans, qui designa el càrrec? El rei ve a dit o ve posant-lo a subhasta perquè el millor postor se'l compri. I només aquell que ha sigut posat pel dit o aquell que ha comprat el càrrec fot el que vol. I només Castilla es va anar imposant amb elits locals corruptes, perquè des del començament, aquí teníem immunitas pledis, immunitat del poble. Aquí se l'ocorreix actualment dir que vol immunitat del poble. No corrupció zero, no sé què, immunitat del poble. Aquí teníem armes ofensives i defensives de dia i de nit a casa sense cap impediment. Això està recollit a les constitucions catalanes. El poble català era conegut com un poble orgullós, combatiu. Els al·logàvers anaven, els avis i els nets, anaven tothom, anava tota la família sencera. I quan hi havia una batalla, els no guerrers es situaven a la muntanya per
per veure. Estudiar i aprendre. Vull dir, i els avis ensenyaven als nets a batallar, etc. I les dones sabien combatre. Clar. Durant 150 anys no van perdre mai ni una sola batalla. No és el mateix. A mi Però és que m'encanta. allà a Afganistan tenen dos lleis, com o sigui, primer tenen el Pashtunwala, que és una llei de les tribus pashtuns que tenen, que ja saben el que es pot fer i el que no es pot fer, o sigui, la societat ja sap el que està ben fet i el que no està ben fet. I després tenen l'islam, o sigui que ells no tenen que preocupar-se de legislar. El tema de l'autoritat, això és molt orgànic, no és que facin eleccions ni històries. Potser a la Loya Jirga sí, o sigui, quan neixen tots els camps de tribu d'Afganistan i seuen, no sé si ho faran per votacions o no, però és una cosa molt orgànica. O sigui, a la que un no serveix, doncs surt un altre pel fum fora. Perquè la gent va amb ell, perquè l'altre no tira, no? És una cosa molt... I això és el que dic. El reconeixement aquest de qui tens davant és important, per mi. Saber qui tens davant, saber si t'està mentint o si no t'està mentint, o si et beneficiarà o si et perjudicarà. Aquest reconeixement d'home a home, això és important.